Tenim a davant tres bèsties comunicatives, que dic jo. Intentaré... Intentaré que s'assenyeixin el temps i que després puguem anar tots a dinar a l'hora que ens toca. Aquí tenim a la taula el Mario Alguacil, és el director. Us llegiré només el càrrec que tenen, si voleu saber tot el seu currículum el teniu penjat a la web i així estalviem temps d'això i ens poden xerrar tranquil·lament. El Mario Alguacil és el director de l'àrea de Govern Obert i Serveis Generals de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i a més és director de l'Oficina d'Agenda Digital. A continuació tenim en Lluís Esteve Casellas, que és el cap del Servei de Gestió Documental, Arxius i Publicacions i director del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge de l'Ajuntament de Girona. I allà al final tenim en Jordi Serra, que és el cap de Sistemes d'Informació del Consorci d'Educació de Barcelona. Tots tres han treballat amb disseny i gestió de dades, que és el que ens vindran a explicar que hem fet a les seves organitzacions. Els hi donaré un quart d'hora cadascun i després a veure si tenim 5 o 10 minuts per poder fer una mica de debat. Ja us aniré avisant quan us falti poc temps i així intentarem cenyir-nos. Podeu estar drets, asseguts, com us vingui de gust. Aquí hi ha un micro per estar dret, el que vosaltres vulgueu. Vale, empezamos ya, ¿no? Sí. Bueno, ante todo, me reconforta volver a ver al colectivo de archiveros que hacía un tiempecillo que nos visitaba. Me he reencontrado con Ramón Albert, mi mentor en vuestro colectivo, con Lluís también, que llevo mucho tiempo coincidiendo con él. En fin, y grandes amigos y amigas que estáis entre los asistentes y por ahí dando vueltas por el Congreso, transaccionando, que se llama, ¿no? Bien, yo os voy a contar una visión de vuestro negocio desde la perspectiva de alguien que dirige en una organización proyectos donde el vuestro también es importante, pero no solo es el importante. Hay más cosas importantes aparte de las vuestras, que yo lo sé, que empujáis mucho, pero todos empujan. Voy a ver si soy capaz de hacer confluir esta visión de todas las dimensiones que concurren en los procesos de transformación y en la incorporación de los datos como una materia prima a trabajar. Todos estamos de acuerdo en que esto está cambiando. Llevamos como 30 años digitalizando el mundo y ahora hemos descubierto que de esa digitalización, aparte del resultado que se obtenía por la automatización, se pueden hacer más cosas con los datos, con ese conocimiento, ¿no?, que hemos generado en el mundo digital. Y cuando aún no hemos superado todo esto, que todavía estamos intentando saber qué hacer con esos datos, van y nos montan una nueva agenda que tiene que ver pues, con los metaversos, los gemelos digitales, la realidad virtual, la realidad aumentada, que en el fondo son nuevas manifestaciones de vidas y de temas físicos, pero en un mundo digital, y una nueva forma de relacionarse, una nueva forma de transaccionar, incluso una nueva forma de hacer economía. Pero lo cierto es que esta agenda está ahí y, además, desafortunadamente para nosotros, no decidimos su tiempo porque los grandes inversores, los que manejan el dinero, están encargándose de explicarnos nuestra hoja de ruta. Yo, como que ya soy un poco lento por la edad, lo que hago es mirar consultoras como Gartner, McKinsey y esta gente que se dedican a decirnos qué va a pasar mañana. Y si no va a pasar lo que dicen, ya se encargan de que alguien haga que sea posible. Es decir, ir mirando lo que estas consultoras dicen en los ciclos de vida de la tecnología, porque seguramente encontraréis temas... Uy, perdón, que voy adelantado, perdonad. Temas que explicarían un poco cuándo va a llegar a nuestra vida las tecnologías emergentes. En ese sentido, si nos imagináramos cómo va a ser la administración dentro de... Bueno, esto es del 2019, dentro de 11 años, ahora dentro de 8. Pues bueno, va de eso, ¿no? De cómo la robotización, la inteligencia artificial, las plataformas as a service, todo el tema de ciberseguridad, todo el tema de desarrollo competencial, el tema de transformación cultural, van a formar parte de nuestra agenda de cambio, aparte de vuestras neuras con los documentos y los datos. Que son importantes, ¿eh? Pero pasan muchas cosas. ¿De acuerdo? Entonces, es importante ver cómo será esa administración para entender qué nos va a ocurrir. Claro, hoy no podía hablar de todo y he decidido hablar de inteligencia y de resiliencia, y en realidad solo de inteligencia. Pero sí que quiero justificar el por qué ahora la inteligencia se está acelerando, más allá de por qué hay datos. Se está acelerando por una cuestión que os explicaré a partir de ahora, ¿no? Pero se está acelerando por una necesidad de más capacidad. Y también se está acelerando por una continua concurrencia, superposición de cambios. Ahora, ya que Ucrania ya casi nos hemos olvidado, ¿ahora cuál es el problema? El agua. Antes era el clima. Luego el barco que encalló en el canal de Suez. Luego los chips. Cada día tenemos los bancos, los tipos de interés,
la inflación. O sea, todo esto al final acaba generando un ecosistema de problemas que con la mente nuestra normal de cada día con la que nos levantamos es muy difícil tomar decisiones adecuadas. Se necesita mucho conocimiento, mucha inteligencia, mucho dato para poder acelerar esto y tal. Y luego mucha capacidad de adaptación a estas nuevas realidades. Es decir, ya no valen las formas en que teníamos de abordar los problemas hace 20 años los que llevamos 40. Yo llevo 40 ya. Y a veces digo, voy a aplicar mi conocimiento. No, nada, olvidaros. No sirve de nada todo el aprendizaje que hemos hecho durante todos estos años. Hay que renovarlo y adaptarnos porque la realidad de los ingredientes son nuevos. Y no hay nada peor que aplicar ideas viejas para problemas nuevos. Si nos vamos a la pirámide del conocimiento, que ya conocéis perfectamente, pues claro, lógicamente la digitalización ha irrumpido en todas estas capas y en la de arriba pues no había llegado todavía. Estábamos ahí como valientes con los cuadros de mando y algunas herramientas de predicción, bueno, alguna cosilla que nos ayudaba a tomar decisiones, pero lo cierto es que esta complejidad y esta rapidez, este tiempo real que nos exige las telecomunicaciones, el IoT... Bueno, sabéis perfectamente cómo llegó a quebrar ese banco de Silicon Valley, ¿no? Lo vaciaron un domingo. La crisis fue... Se empezó a propagar un fin de semana y como las transacciones electrónicas se pueden hacer a cualquier hora, empezaron a sacar dinero y el banco de repente dijo, hostia, ya no tengo activos para... Quiero decir que este tiempo real ahora mismo entra en nuestra agenda de una manera vertiginosa y es necesario que reforcemos nuestras capacidades. Bueno, pues en San Feliu, que era lo que queríais escuchar, supongo, ¿cómo he llegado a abordar la solución de estos problemas? Bueno, en mi caso ha caído en un área, que es la que dirijo, que hace estas cosas. O sea, aparte de lo cotidiano, pues nos encargamos de todo lo extraño. Incluso de estrategias como la agenda urbana o la agenda 2030, o la digital, en fin, los cambios culturales, todo lo que suena raro que normalmente los de siempre no les mola, va a parar a este área, ¿vale? También tiene sentido que es la de servicios generales y gobierno abierto, y en este área teóricamente nos encargamos de que los ejércitos puedan colonizar, de que los servicios se puedan prestar, de alinear toda una burocracia y una logística para que el ciudadano, cuando se dirige a nosotros, lo haga rápido y contento, ¿no? Entonces, como que en nuestra área somos amigos de conceptualizar los problemas, porque ya hemos llegado a la conclusión, después de muchos años, que si no los conceptualizamos en una diapo es difícil entenderlos, hemos conceptualizado nuestro desafío en términos de inteligencia de ciudad, no de Smart City, sino de inteligencia de ciudad, algo más amplio, en este esquema, ¿no? Al final, alrededor de tres grandes momentos, ¿no? El funcionamiento de la ciudad, el funcionamiento de la administración y cómo los habitantes, las personas, la ciudadanía vive ahí y que de esa vida, ¿qué podemos aprovechar para obtener conocimiento y anticiparnos, ¿no? Esta mañana me contaban que servicios tradicionales de preinscripción en escuelas de música, escuelas Bresol y estas cosas, bueno, pues casi el 85% ya son automatizados proactivos, es decir, solo tiene que decir confirmo esto. Si ya tengo datos vuestros en mi poder, soy administración digital por defecto y bajo el principio de una sola vez, soy capaz de decirte el año que viene vas a ir a hacer esto. ¿Te parece bien o lo quieres cambiar? El 85%. Hay otros servicios que, bueno, las típicas... permisos de ocupación de la vía pública para terrazas de bar. Los bares no se van cada día, por tanto, cada año allí pidiéndoles, ¿no? Es decir, que esta burocracia se puede mejorar si tienes una buena actitud. Además de explicar desde el punto de vista marketingiano de qué va esto, también tenemos planos, ¿eh? En el mundo de la construcción estos serían los planos del edificio, ¿no? Porque, claro, también podemos construir al estilo favela y que luego se nos caigan las cosas, ¿no? Aquí hay una arquitectura sólida, hay unas piezas clave. Y lo que es importante es que hemos podido conceptualizar una arquitectura donde se integra todo, tanto la vida de la ciudad, la gestión del territorio, como la vida burocrática, administrativa, el ejercicio de la potestad, los derechos, las obligaciones, en fin, y el disfrute de la ciudad, ¿no? O el deporte, la cultura, en una sola arquitectura. La arquitectura al final no la hemos inventado nosotros, lo único que hemos hecho es coger toda nuestra capacidad de proyecto y alinearla, integrarla, intraoperarla, para que esa visión transversal de los datos sea posible, porque sabéis que uno de los problemas importantes que tienen las administraciones es la contenerización de sistemas de información que no se hablan entre ellos. Y el tema del dato único ya ni os cuento, es un problema porque, claro, las fuentes de datos, incluso en algunos casos las empresas cada vez que quieres obtener datos te hacen pasar por caja. Conseguir ser dueño del modelo de datos y poderlos manejar
Esto, ya, ADN, principio número uno. ¿De quién es el modelo de datos y el núcleo? La... O sea, tuyo. ¿Y los proveedores qué tienen que hacer? Transaccionar contra él. Y si se van unos, pues se vayan y vienen otros. ¿Eh? No ser esclavos. En la línea de buscar soluciones a esta filosofía, pues bueno, en algunos casos nos encontramos con herramientas que cuando las necesitamos no existen y las tenemos que fabricar, ¿eh? Con Ramón, ¿te acuerdas, no? En el pasado, allá 2005, 2006, cuando la gestión documental estaba donde estaba, digamos, oye, necesitamos manejar estos documentos electrónicos que genera nuestro sistema, vamos a hacer algo. Y entre la GNAOC y el ayuntamiento fabricamos una infraestructura que está por ahí, que es difícil de manejar, porque claro, si no hay transferencia de conocimiento, si nadie asume el rol de transferir conocimiento público y reutilización de infraestructuras públicas, pues claro, el mercado se lo come. Y claro, como en este tipo de operaciones tampoco hay dinero, pues no es apetitoso. ¿Sabéis que a veces son más apetitosas las contrataciones donde hay mucho dinero que las que hay poco? ¿No? ¿O no? No me equivoco. Bueno, en fin, lo voy a dejar ahí, es una cortina de humo. Lo digo, estas infraestructuras las tenéis disponibles, las podéis usar, ¿eh? Otra cosa es qué conocimiento se necesita para usarlas. Pero lo cierto es que, por ejemplo, la del medio es de inteligencia, es de inteligencia contra datos de IoT. Pero la de la izquierda, BIMrocket, es una herramienta que está en abierto y que permite modelar y manejar modelos BIM, modelos en tres dimensiones de activos digitales. Y he conseguido, por fin, que el sector privado invierta en San Feliu para conseguir ese conocimiento. O sea, no solo no contrato la solución, sino que alguien viene y me dice, oye, eso que estás haciendo me interesa, pongo dinero. Ayer teníamos una reunión importante de un inversor, entre comillas. Ahora, el secreto es cómo conseguimos legalizar esa inversión, ¿eh? O sea, que no se vea extraño, ¿no? Vale, pero las tenéis para vuestro consumo. Una muestra de cómo funcionan las integraciones, ¿eh? Estas piezas al final están operando en la organización y lo que es básico, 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 es que se entiendan con el resto de cosas y entre ellas. Aquí tenéis un esquema, no voy a entretener en ello, pero podemos llegar a conectarnos desde una cosa tan tonta como publicar datos, ¿eh? Abrir datos o a temas relacionados con la traducción de nuestra web, que la hace el Google Translate, o con la mensajería de Lleida.net, que es nuestro proveedor de SMS para algunos procesos que todavía enviamos. O sea, aquí hay una lógica de integración y los datos se comparten. En el tema del BIM, que era una de las cosas que yo quería traer como estrella, no me enredo mucho porque por sí solo tiene una miga brutal. O sea, es el auténtico proyecto de transformación de un ayuntamiento alrededor del ciclo de vida de la construcción, pero los efectos colaterales son brutales. En la contratación, en la gestión de activos, por tanto inventarios, en la gestión de los edificios, o sea, todo lo que supondría el mantenimiento, los partes de trabajo, los manuales de las máquinas. ¿A nadie le ha pasado que acaban de inaugurar una obra y cuando se estropea al día siguiente el aire y vas a echar mano a los manuales ya no existe? ¿No se sabe dónde están? En el acta de recepción de la obra probablemente, sí estaban, ¿no? Son momentos clave donde mantenimiento y la gente de la construcción, de la ingeniería, no se hablan. ¿O sí? Estoy contando cosas que no pasan, ¿eh? Probablemente son fantasías mías, ¿eh? Pero bueno. Lo cierto es que una herramienta, una tecnología, una metodología de modelizar activos en tres dimensiones sirve para cosas tan tontas como llevar modelos a metaverso. Curiosamente, anda. ¿Para qué vamos a pintar cosas en metaverso si ya tenemos una fuente de datos que nos lo puede trasladar dándole al botón? Lo hemos hecho, formamos parte de toda la comunidad de CatVerse y lo hemos ensayado. Lo hemos utilizado para temas de mantenimiento, hemos demostrado cómo una gotera en el techo de una instalación deportiva era una filtración a pesar de que alguno dijera que podía ser una canalización de agua. Hemos dicho, hostia, pues por ahí no pasan canalizaciones, mira el modelo. Ah, vale, pues es filtración. Esto en algunos tiempos es una cata. Sí, si en vez de en el techo lo hacéis en el subsuelo, que es otro de los desafíos, modelizar en 3D el subsuelo y todas las infraestructuras, es brutal, ¿no? Para temas tontos de IoT, ¿no? Rollo, enciende la luz cuando viene alguien o si la luminosidad está por debajo de un umbral, abre la puerta si tiene derecho a entrar porque utilizas llaves inteligentes o apaga el aire acondicionado si hay una reunión que acaba una determinada hora y después no hay otra, aunque insistan en quedarse, que eso lo hemos hecho. Es una putada porque la gente ahí
socarrándose de calor, pero no va el aire intentando encenderlo. Y es que no va porque no han reservado la sala en los minutos posteriores a la reserva que tenían, ¿no? En fin, incluso para el marketing. Esa es una imagen del ayuntamiento nuevo que la salía del modelo BIM antes de construirlo. Esto es trivial, se puede hacer con tecnología audiovisual ya, pero que te salga del modelo directo no es tan trivial. Vale. Bueno, hay una justificación de por qué utilizar estos modelos como palancas de transformación. El 80% de la inversión de una administración está alrededor del ámbito de territorio, entre infraestructuras, equipamientos y demás. Por tanto, si hay ahorros que justificarían la implantación de esta tecnología, que están entre el 30 y el 40%, pues hacer un cálculo de los ahorros que se podrían generar solo conectando diseñadores, constructores, mantenedores y gestores, que están todos en la misma casa, pero que no se hablan. ¿Cinco minutos? Os voy volando. Aquí tenéis el ecosistema de datos desde la producción al consumo de esta tecnología, de esta forma de trabajar. No me enredo porque todo lo que yo cuento existe en abierto. Por tanto, podéis buscarlo en Google, que lo encontraréis. ¿Vale? Aquí tenéis un ejemplo de cómo utilizamos la tecnología para sensorizar esto que os cuento en un edificio concreto. Cómo integramos datos, sensorización, inteligencia y modelización. Incluso con los datos nos atrevemos a hacer cosas. Esta mañana, no sé con quién hablaba en la calle, sobre utilizar los datos, por ejemplo, que obran en poder de las organizaciones, no solo para tomar decisiones o conocer la vida de los usuarios, clientes, llamémosle como queramos, sino podemos anticiparnos. Si yo esos datos los combino con otros datos de precio del suelo, IPCs, paro, inflación y demás, puedo predecir, a partir de los patrones de usuarios que tengo, que los tengo, anonimizados, pero los tengo, puedo anticipar cuál será el comportamiento de los futuros clientes y cuántos clientes voy a tener candidatos en materia de asistencia social. Lo cierto es que con este magma dijimos, ostras, pues en el tema de los datos hay que hacer algo. Entonces, en la hoja de ruta de la agenda digital dijimos, hay que introducir algo de gestión de los datos, gobernanza de los datos, ¿no? Que en el Congreso habréis hablado de sobra, lo he visto por ahí, latente en todas las ponencias. De hecho, es una extensión más de vuestra profesión, una extensión natural. Por lo tanto, ahí ya tenéis profesión para futuro. Organizamos esto en base a una serie de criterios. De que, oye, ¿qué debe concurrir en un proceso de armado de una estrategia de gobernanza de datos? Bueno, estas cositas, ni me enredo. ¿Cómo lo hemos hecho? Y al final hemos alcanzado un modelo, nos ha ayudado ACTI para hacerlo, que es una consultora que creo que patrocina este congreso. Por tanto, si queréis preguntarle, yo no os voy a desvelar lo que haya si me invitáis al próximo congreso. En el próximo os lo cuento, porque claro, si digo todo ahora ya no me vais a llamar más. Dejé de matriz, me he pasado 10 años en el barbecho. O sea, no sé quién ha venido a vuestros congresos, pero yo no. Gracias. Està connectat. Bueno, jo vaig avançant. D'entrada, gràcies a l'organització per convidar-me. Em feia una mica de mandra, però t'ho posen bé, t'ho posen tan bé i vens. Gràcies també perquè m'han posat en una taula en la qual som gent gran, som de la mateixa edat, per tant, això està bé. A més, gràcies perquè m'han posat primer en Mario i després en Jordi, per tant, en Mario comença molt bé, en Jordi acaba molt bé, per tant, jo estic al mig i puc dir i puc explicar el que em doni la gana. Vale? Això després ho editeu, aquest tros. Vale, molt bé, som-hi. A veure si ho fem bé, perquè aquestes coses, teòricament... Mario... Va, tu me haces a mí, te la paso, ¿vale? A on he d'apuntar? Aquí? Allà? Aquí? No, per passar la diapositiva. Com podeu veure, el context sempre és molt important i d'entrada ja em falten dades. Ha sigut ella. Gràcies. Em deus 30 segons com a mínim. Bé, per tant, anem a el que anàvem. El títol l'he canviat perquè va ser un títol improvisat ràpid i l'he ordenat de manera, no sé si adequada, però he posat a davant de tot documents, perquè jo potser per edat, potser per... M'ho posaré a l'altre costat, que em sembla que farem més nosa i així t'acostarà més a avisar-me del temps. La qüestió quina és? La qüestió és que anirem de pressa, jo sempre explico el mateix, jo sempre dic el mateix, només que entro per portes o finestres diferents segons el que es demana. No us vull pas enganyar.
Aquí l'única qüestió és que l'arxivística, la gestió de documents més concretament, que és el que em toca, pot tenir moltes lectures, però acaba sent gestió de documents. Podeu posar els atributs, que es diu ara, o com dèiem abans, els adjectius que vulgueu, però gestió de documents. I per tant, no podem oblidar que el nostre focus continua sent els documents. Merda, no és un punter. Això serà divertit, això, serà divertit, això. Molt bé, molt bé. Veieu? He posat aquí els documents. Vale. Ara em faltarà una mà. Quina és la qüestió? La qüestió és que la primera cosa que hem de fer quan parlem de tecnologia és allò que hem dit que sabem fer i que diem, no, això és que ho fem sempre i ho sabem fer. Bé, jo faria examen de consciència, perquè em sembla que sabem fer bé algunes coses, però algunes coses no les hem fet prou bé. I quan hem de treballar amb solucions tipus que explica en Mario Gacil, o que explicarà després en Jordi, o com és en el cas del projecte Interpares, d'intel·ligència artificial, hem de canviar la metodologia de treball. No potser la metodologia, però desgranar la granularitat que explicava abans la Sònia és molt important, perquè requereix determinades coses que nosaltres, ves per on, l'any 94 i 95, no perquè fóssim més llestos, sinó perquè vam tenir una intuïció, vam començar a fer. Que és que, més enllà d'allò clàssic de les funcions, les activitats i les transaccions, que abans en dèiem competències, funcions i activitats, que tenien una data, us recordeu, nosaltres ens centràvem en la sèrie documental, però ja vam anar més enllà. Vam identificar tipus d'expedient que equivalien a les tramitacions que pensàvem que volíem automatitzar, és a dir, tramitacions guiades. Vam definir uns tipus de tràmits bàsics, peces de Lego, i vam normalitzar models de documents, molt senzills. I sobre aquests models de documents, en alguns casos, vam arribar a formularis que amb les corresponents dades tenim la plantilla amb la qual és el que et permet automatitzar el sistema i la creació de documents. Això és una cosa tan moderna com antiga. Fixeu-vos que ho he posat, això és una diapositiva que està més vista que diguem, el pa del calaix que tens allà sec. Merda, el dit. Fixeu-vos, això és de l'any 94-95. Això el que és una anàlisi comparada de l'estructura del que nosaltres vam dir els documents bàsics. Què vol dir? L'informe, aquí dalt, el decret d'alcaldia, la Junta de Govern Local, el ple municipal, que en aquell moment venien desglossats, i encara en alguns casos, amb proposta de resolució i notificació. Què és això, una anàlisi diplomàtica? Potser perquè en aquell moment jo encara tenia el tema medieval molt posat. I aquí el que hi ha és l'estructura de cadascun dels documents, la part grisa són les parts comunes, hi ha unes dades comunes, dades variables. I a partir d'aquí el que vam fer és automatitzar això. Si els de darrere de tot sou capaços de llegir això, i en les següents diapositives, us podeu estalviar la visita de l'oftalmòleg, però l'havia d'ensenyar. Quina és la qüestió? La qüestió és que nosaltres hem tingut la sort d'encertar-la fa molt de temps, i vam començar treballant en formularis, que permet tot un seguit d'avantatges que no té la comoditat del PDF. El PDF és fantàstic per fer moltes coses, però nosaltres el que ens permet és normalitzar els documents. Canviant el model bàsic del document, normalitzes absolutament tots els informes que es fan, per exemple, o totes les propostes de resolució que es fan a tot l'Ajuntament, agradi o no. Ara ve allò de te treus la camisa, ensenyes les cicatrius, aquestes coses passen. Si feu gestió de documents, no cal que us ho expliqui. Hi ha tot un seguit d'avantatges en tractar els formularis. Per tant, és una claríssima inversió de futur. En el moment que arriba el tema digital, quina és la màxima? Simplicitat. Aquí, allò que diuen en castellà, cada mestillo tiene su librillo, que s'ho faci. Això no us hi fixeu gaire perquè no està actualitzat. Ara tenim alguna cosa més, però no gaire més. I ho dic perquè aquests són els nostres tràmits bàsics amb els corresponents documents i nosaltres aquí el que vam fer en aquell moment, estem parlant 2016, vam començar el gener de 2017, és a dir, identificar quins documents havien d'anar per formulari, columna primera, aquesta, quins es podia adjuntar en PDF i quins requerien, merda, hòstia, no enganxo ni una, quins requerien signatura. Val? És a dir, però sempre des de la simplicitat dels tràmits mínims. Passa que després, no?, surt l'ENI. I l'ENI, hi ha gent que diu, ostres, és que l'ENI és molt curt, falta molts de tipus, l'ENI està pensat per interoperabilitat, no per altres coses. I llavors trobem, que són virtuosisme arxivístic segurament, tipologies, catàlegs de tipus documentals de més de 200 tipus. Bé, nosaltres els hem alineat tots amb l'ENI, que és això d'aquí baix, i els hem agrupat, documents del ciutadà,
documents de comunicació externa, documents de gestió interna. Ara això ha evolucionat una mica més, però ja la Sònia i la Maria aquí poden dir si és mentida o no, però potser hem incrementat 5 o 6 tipus més, no més. Vull dir que no, és una cosa de dir, la simplicitat a llarg termini és allò més sostenible i, a més, més eficient. No ens compliquem la vida. Metadades. Metadades, jo crec molt amb la ISO 23, no me'n recordo ja. 081. Vaig formar part del comitè que la va traduir, imagineu-se. Vaig aprendre moltíssim, sobretot a interpretar coses que en aquell moment no sabia exactament què volia dir, però em vaig quedar amb lo bàsic. I això és el que m'ha acompanyat, o ens ha acompanyat sempre, les tres Qs i la C. Què, qui, quan, com. Això ho posem a tot arreu. Va costar una mica de convèncer en els informàtics, però al final ells mateixos van veure, a base de patacades, que això és el més efectiu. És la traçabilitat. Sense això i sense determinat tipus de metadades, els objectes digitals, no cal que us digui què són. Llaunes que no saps de quan són caducades i quan no. I el que tens és dades associades al tràmit, que a més definim la forma d'entrada, si és manual, si és semiautomàtica, o si és per defecte o automàtica. En què ens centrem? Que hi ha dades i hi ha metadades. Aquí podríem estar discutint-nos fins a l'eternitat. El que sí que és veritat és que hi ha qüestions que, quan són accions de procés, tenim el procediment, tenim els tràmits, tenim els documents. Per fer tot això necessites un procés. I dintre del procés hi ha aquests productes, però de tant en tant es fan accions. I tant si són accions com si són documents, necessiten metadades. Les accions per nosaltres són dades. La qüestió és que determinats processos, com és el cas de signatura, el que té és tota una traçabilitat. Aquí hauria d'haver anonimitzat algunes dades, però bueno, aquí tot és personal de la casa. O expersonal de la casa. La qüestió quina és? La qüestió és que tens la traçabilitat de tot. De tot, de la signatura i també de les accions sobre el procés. Aquí no hi ha ni cap de maca, però fins i tot hi ha una manera de ser, si te l'has descarregat, si l'has imprès, bla, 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 bla. Val? Per tant, traçabilitat, què, qui, quan, com, absolutament de tot. L'altra qüestió és el tema de les dades. Només a nivell de referència. D'altres coses, perquè la intervenció d'abans, la Sònia ha fet, la Sònia Torreblanca ha fet una cita, una menció, l'he vist allà posada, que es refereix justament a això, això està publicat. Aquí el que coincidia és que estàvem treballant en gestió de documents i teníem un catàleg d'aplicacions informàtiques vinculat en el qual classificació. Com que en aquell moment també teníem protecció de dades, i ara també, de fet, però ho exerceix una altra persona, la Sònia concretament, i tenia el catàleg de fitxers amb dades personals i el registre que en aquell moment es declarava, vam dir, ostres, tu, des de transparència, que és el més rellevant, ens demanaven el catàleg de dades obertes. Des de tecnologies de la informació portaven el registre d'actius i l'inventari d'aplicacions informàtiques que després havien de portar un catàleg de fitxers. Bé, això està publicat, però la qüestió és que nosaltres el que vam intentar és fer-ho fàcil i fent-ho fàcil, fer-ho millor. La qüestió és que ho vam simplificar, ens va anar molt bé, i n'hem tret profit perquè d'entrada quan es va voler impulsar el tema de dades obertes, no ens van voler d'entrada, però després de 6 mesos encallats ens van convidar i nosaltres ens vam presentar sobre la taula amb 163 actius identificats, sobre la taula, dels quals hi havia uns quants que eren directament explotables o publicables, d'altres requerien una mínima neteja i els altres requerien una mica més de cuina. Això només es pot fer si es treballa de manera coordinada. I amb una visió una mica que m'agrada molt que hi ha gent que també utilitzi el pensament sistèmic perquè és l'única manera. No sé si hi ha algú de la xageta aquí que mani, però el pensament sistèmic és una de les coses que s'hauria d'ensenyar a primària de xaget. Vale? O 5 minuts, me'n sobren. Cuidar, agafaré aire i tot. L'altra qüestió, que és un tema que també és d'aquests que... la història de la preservació de dades, de bases de dades. Qui ho hagi llegit, això també està publicat, per tant, estic explicant sempre el mateix, una cosa que he canviat la recepta i estic fent el plat cuinat al revés. Val? Jo sempre he dit que nosaltres no preservem bases de dades, preservem dades. De les bases de dades, no el confonguem, perquè com que portem l'empanada mental de les dades de tot el Congrés, que no ens desviem. No? I el que fem és fer-ho des d'una visió arxivística, és a dir, el que estem fent, l'exemple més clar, que és el que vam començar, que és el que està publicat
aquest és el primer, és el, diguem, derivat de l'estudi de cas que van fer per Interpares 3, no hi ha l'any, sembla que era el 2013, així és, és sobre el padró d'habitants. Problema que tenim tots els que es dediquen a municipis. És a dir, aquest problema hi és, està posat en sistemes d'informació. Per tant, què vam fer? Vam dedicar-nos a preservar les funcionalitats de la base de dades, la visió més TIC, no. El que vam fer és seleccionar les dades que ens interessaven, vam fer unes extraccions en formats, diguem, sostenibles, vol dir, més bàsic, impossible, text pla, i a part d'això, nosaltres vam formalitzar-ho, vam aprovar l'extracció, el procediment, el resultat final, i a més ho validàvem perquè hi hagués un que fos el padró PDF signat per garantir l'autenticitat del document i la legibilitat fàcil, i també al mateix temps aquesta extracció que ens permetia anar alimentant un fitxer que es podia explotar. Després, en paral·lel, hi havia una cosa que ara la Sònia va dir, home, no ho diguis, que estava una mica passat de moda, bueno, que és el que fèiem era fer servir sistemes com d'impressió directa de màquina a microfilm. Ara no ho fem servir, però ho vam fer durant forces anys i fa ben poc, entre altres coses, perquè el microfilm ja sabem el que dura i sempre pot servir d'ajuda en un moment de crisi. L'altra qüestió és cap on anem amb tot això que hem anat abocant. És a dir, vas treballant, vas fent moltes coses i nosaltres arriba un punt que dius, bueno, estem una mica passats de moda, no? Total, que allò que abans era SIAGI, sigles de Sistema Informàtic de l'Ajuntament de Girona, fixeu-vos la visió, estem parlant de principis mitjans dels 90, que hi ha gent que ha de pensar que hi ha altra gent que ja treballava en aquella època. Dius, aquesta m'està parlant del segle passat. Sí, sí, estimats, sí, estimades, sí, sí. Ja entenem, doncs, ara estem parlant de Rita, nom elegit democràticament entre l'estaf després d'una campanya intensiva sota mà dient que aquest havia de ser el nom, que és Recursos d'Informació i Tramitació Administrativa. El nom sol ja avança molt. Bueno, vam haver de fer tot un seguit d'avantatges que he volgut posar aquí sobre les solucions comercials. La pressió que teníem al darrere era realment molt bèstia, però esclar, nosaltres teníem bona part dels documents que no els fem en Word. Es feien en base de dades. I això et permet una explotabilitat, un control, una traçabilitat i el que deia en Mario, una autonomia tecnològica, pels que esteu al final, que no ho llegiu, després faré preguntes sobre l'última línia, que és clar, les solucions comercials no te la donaven. Val? Per tant, això és importantíssim, vam haver de barallar-nos molt, però ho vam aconseguir. La qüestió és que aquells documents bàsics estructurats ara han anat avançant. I diguem que els únics que ens queden són pràcticament els informes jurídics que han anat canviant molt i fins que no aconseguim que els faci el xat GPT o el que vingui, val? Són els únics que s'aniran fent com vulguin, literalment. Vale? I com ha evolucionat tot allò que era només el sistema de registre d'expedients vinculat a la gestió de documents? Doncs això és un quadre de comandament, en el qual aquest quadre de comandament està pensat perquè vagi creixent, tenim una bústia d'entrada, és a dir, què tinc de nou, què he de fer? Les ordenances en paper s'han acabat, necessitem una ordenança digital. Jo confio en tu amb el temps ara. Tenim a més, perfecte, què tenim entre mans, és a dir, què està en tràmit, el control dels expedients i accions que tinc en directe, quina informació em cal per fer aquesta feina i què he de tenir a mà per si de cas. Explotacions estadístiques, que us podeu imaginar que són algunes de les coses que s'han ensenyat ahir d'usabilitat, aquí també hi són. Accessos, com per exemple, accessos directes a l'AOC, molt útil per responsables polítics que són molt bons amb el mòbil, però els hi poses un teclat a davant que han de fer servir les dues mans i ja han begut oli. Vale? Per tant, què tenim aquí en el quadre de comandament? El que hi ha de nou, què tinc entre mans, quina informació necessito i què he de tenir a mà. No cal que l'usuari surti d'aquesta plataforma per fer qualsevol, per accedir a qualsevol recurs d'informació. I aquesta és l'última, no patiu, perquè és una qüestió que vaig descobrir en una estada de feina a Costa Rica, que és el bosc humit, bosc humedó, que va ser extremadament aquelles coses que t'aporta un guia que sap molt i t'explica moltes coses, i vam arribar, la foto és horrorosa, vam arribar, és molt bèstia, qui hagi estat ja ho sap, i vam arribar, hi havia un arbre mort en un costat i tot ple de lianes, o aquestes coses que tu no identifiques, tu dius aquí, no teniu quiquiriguics, no tenen quiquiriguics. La qüestió és que hi havia un arbre mort i al costat hi havia just al revés, un arbre fort amb tot un seguit de plantes que havien caigut a terra. No? I el tio diu,
no us equivoqueu. Dic, tot el que creix, perquè pensàvem, com que veieu que aquí hi ha plantes que creixen a sobre els arbres, no? Diu, aquestes que creixen sobre els arbres han matat l'arbre? Diu, no. Tot el que creix a sobre d'un arbre és simbiòtic, s'ajuden entre ells. Tot el que creix en paral·lel i s'arrapen a l'arbre, o l'arbre el mata, o bé maten a l'arbre. Els sistemes d'informació, diguem-ne dades, que jo sabeu, m'he estalviat una diapositiva per no generar crítiques, perquè després la vaig treure, l'he tret aquest dematí, per ser més exactes. És a dir, més enllà del tema de dades, de qualsevol cosa, penseu que el sistema de gestió de documents acaba sent el tronc de moltes coses. Llavors, com a mínim, en bona part. I ha d'anar construït amb un sistema similar al que tu poses, en el qual tot s'ha d'anar creixent i dissenyant a sobre, una sobre de l'altra. Tot el que creix en paral·lel vol dir que tard o d'hora alguna cosa acabarà morint-se. No? Per tant, agafem-nos el tronc, perquè jo faig una broma que encara la repetia ahir, als anys 80 era la dècada dels arxius històrics, als anys 90 la de gestió de documents, la primera desena de mil·lenni va ser tot el tema de transformació digital i l'aigua que ens baixa, la desena anterior va ser el de la transparència i ara estem a la desena de les dades. O els que a la propera desena encara no estigueu jubilats, ja ens ho explicareu. Moltes gràcies. Bon dia. Bé, després de dos bèsties comunicatives ve el ratolí comunicatiu. Val? El de ratolí va amb, diguem, tota la intenció, perquè igualment el projecte que jo us presentaré és un ratolí comparat amb els seus, bàsicament per dos motius. Primera, perquè són dos ajuntaments que han tingut una autonomia per desenvolupar el projecte amb una llibertat i una capacitat, diguem, de desenvolupament, de plantejar solucions que nosaltres no tenim, i ara us explicaré per què. I la segona, perquè nosaltres vam començar el 2017 i hem patit una pandèmia entremig. Per tant, hem tingut allò, hem hagut d'anar a preu fet. Jo crec que això permet destacar dos elements molt positius dels dos projectes que heu plantejat, bueno, projectes, dues realitats que s'han plantejat, dos coses que tenen un enorme valor, i jo crec que a vegades no s'acaba de posar en valor una mica el per què s'hauria de seguir més els projectes consolidats i no determinats plantejaments. Un, el primer, és que l'important no és el terme, sinó la idea. Ho ha comentat el Lluís Esteve. És a dir, la idea és la que hem de veure si realment canvien la seva substància o és la mateixa. I si és la mateixa, i perviu al llarg del temps, vol dir que funciona. Aleshores, no canviem coses que estan funcionant, donem-hi el temps de que puguin produir fruits. Val? Una altra cosa és que ens barallem amb el tema dels noms, que aquesta és la guerra que tenim constantment, i aquest congrés és un exemple de quantes vegades li arribem a canviar el nom a les mateixes coses. Val? I doncs anem per focus mediàtics. I el segon és la constància, constància en la qual el factor, diguem, decisori o factor polític també pesa, però el fet de que es faci una aposta i es sigui constant en aquesta aposta i es cregui en aquesta aposta, que és una cosa que moltes vegades, tant el sector públic com el sector privat, és molt difícil de que es pugui mantenir. Val? Jo volia... A on? Aquí? A veure... Sí? Ara. Val, ens apuntarem cap allà. Jo us vinc a parlar del projecte de... Bueno, també la realitat del Consorci d'Educació de Barcelona, perquè de fet doncs, ja està plenament operatiu. Val? Sí que abans us faig una petita contextualització de què és el Consorci, bàsicament perquè doncs, un ajuntament, tots ens podem imaginar molt bé quines funcions té i quines dimensions té. El Consorci d'Educació de Barcelona no és un consorci participat per la Generalitat i l'Ajuntament, que té unes competències territorials però delegades d'alguna manera del Departament d'Educació.
Per tant, és el que gestiona tota l'educació no universitària en l'àmbit de la ciutat de Barcelona, però d'acord amb una sèrie de directrius que són comunes per tot el territori. Val? És un ens relativament petit, són una plantilla de 200 persones més uns 150 al territori, però que gestiona un volum força important de personal i sobretot d'activitat de negoci. És a dir, cada any hi ha gairebé un quart de milió de nens que se'ls ha de seure en una cadira perquè deixin d'incordiar la família, val? Perquè deixin d'estar a casa tocant el que no sona, d'acord? I aleshores només això ja és un procés absolutament desorbitat pel que fa a tot el que implica. Un altre element important és l'impacte mediàtic de tot això, que sabem que estem, nosaltres sí que estem treballant amb la matèria més sensible que hi ha, que és els fills dels altres, no? Te'ls posen a les teves mans i tu has d'aconseguir posar-los en un lloc que li agradi la família, però que a més garanteixi tots uns principis d'equitat, de no segregació, etc. Per tant, és una cosa que realment tensiona molt. Val? Els docents, que també s'han de gestionar, també s'han de pagar tant a l'àmbit públic com a l'àmbit privat, tot això també és un element important a tenir en compte. Val? Quan nosaltres vam aterrar el consorci, jo diria que estava una mica com la selva que ha plantejat el Lluís Esteve, és a dir, de tots els processos que tenia en aquell moment, que vam identificar en aquell moment, només un 1,5% estaven automatitzats, es podien fer telemàticament, la resta era un absolut desert, val? I dels 309 sistemes d'informació que en aquell moment vam identificar, incloent tota l'ofimàtica, vam detectar que efectivament a tots els llocs on hi havia dades i es feien servir aquestes dades rellevants per la gestió, un 70% era ofimàtica. No hi havia, per tant, res, hi havia àrees senceres que estaven cobertes íntegrament amb ofimàtica. Mai ningú havia anat a desenvolupar cap aplicació allà. A part d'això, és un ens una mica particular. Una part important de la plantilla són docents. No sé si hi ha docents per aquí, algú que sigui docent. Val. Quan nosaltres plantejàvem, per exemple, val, anem a fer reenginyeria d'aquest procés, anem a veure una mica com ho podem treballar, com ho podem millorar. Clar, el primer que feien és seure a terra, agafar els gomets, agafar els llapisos de colors i dir, a veure, què fem? Diu, no és ben bé això, d'acord? Vull dir, ja és una forma particular de treballar amb aquest entorn. Costa molt, diguem, procedimentar. A part d'això, amb un marc no només procedimental, sinó també tecnològic, molt marcat, doncs, per el Departament d'Educació, per l'Ajuntament, etc. Val? I amb polítiques d'elevat impacte social. Nosaltres la pena de Twitter la tenim en minuts, d'acord? I de fet estem sortint a les notícies doncs, cada dos per tres. Quin és el punt clau que en els dos casos que hem vist doncs, existeix i en el nostre cas vam tenir la sort que també hi era perquè si no el 2007, tal com haguéssim arribat, haguéssim marxat. És el compromís de la direcció. D'acord, un dia la gerent es veu que havia passat mala nit, diu no he pogut dormir, m'he aixecat i m'he posat a dibuixar i ens ve al matí amb aquest dibuix. D'acord? Nosaltres li vam dir, home, hi ha pastilles per això, vull dir, pot anar a... Arran d'això vam poder començar a fer una sèrie d'operacions. Clar, nosaltres vam dir, hi haurà pressupost? Ens va dir, no, pressupost no, però hi haurà llibertat d'actuació. Diu, val, amb això de moment en tenim prou i de moment seguim tenint prou amb això. Ens agradaria que hi hagués pressupost, però... A tot això, evidentment, se li ha de sumar metodologia. Nosaltres vam partir d'una sèrie de principis en els quals creiem i amb els quals hem intentat ser constants. No? Molt ràpidament, el primer principi és l'objectiu de negoci és el que ens ha de guiar amb qualsevol actuació que fem de millora de procés o de gestió de la informació. D'acord? Si no, acabarem fent el flotador de ferro. Val? Aleshores, si no hi ha millora, no fem res. D'acord? És igual, no, és que aquí, però aquí tenim la possibilitat de fer-ho, és que aquí aniria bé, és que aquí tenim una proposta tecnològica, més igual. Aconseguirem impacte ciutadà? Aconseguirem algun efecte? No, doncs no ens hi posem, ja ens hi posarem quan sigui. Val? Això és molt important també perquè implica un replantejament del focus d'atenció i aquest replantejament del focus d'atenció al final, de forma no especialment prevista, se'ns ha acabat materialitzant també a nivell de com hem acabat estructurant la informació. Val? És a dir, més igual el tràmit, perquè el tràmit l'hem estat canviant cada any, cada convocatòria, s'han tornat a canviar procediments i s'han repensat coses, sinó per qui estic treballant i com vaig jo construint un perfilat de característiques i de serveis orientats a que aquell objecte de negoci, que en aquest cas és l'alumne i el centre educatiu, doncs puguin anar millorant
en general tot el seu desenvolupament. És molt important també dins dels cicles de millora saber llegir quan t'has equivocat, quan pots millorar o quan te n'has sortit i el que has d'anar a fer és a consolidar, que això moltes vegades no passa. Moltes vegades estem amb la febre d'anar millorant i una cosa que funciona va i la tornem a canviar. Dius no, dius en aquest cas doncs val la pena consolidar. El segon és que l'organització informada tendeix de manera natural a la millora. Moltes vegades, a vegades nosaltres adoptem una actitud una mica com paternalista, no? Dient, no, si et dono les dades estructurades d'aquesta manera aniran bé. No. Jo l'únic que faré és donar-te dades, moltes més de les que tenies fins ara. I tu, que en saps de lo teu, jo confio en que arribaràs amb millors decisions, val? I milloraràs una mica la gestió. Val? Per tant, era només això, és a dir, nosaltres el que hem fet és dona'm les dades i te les torno enriquides, te les torno ampliades. Val? Moltes vegades amb molt més del que ells havien pensat, s'havien imaginat i evidentment que ens havien demanat, perquè ningú pensa dir, hosti, i per prendre aquesta decisió em anirien bé aquestes dades? Això és el que es comentava a la ponència anterior, d'acord? La ponència, diguem, dels sistemes de la Generalitat. No, moltes vegades la gent de negoci no sap fer-se les preguntes. Tu els has d'ajudar una mica en aquest procés. La tercera és que tot això, si no pots treballar amb informació estructurada, ho tens malament, d'acord? És a dir, s'han de tenir dades, si és possible, fiables, si és possible, consistents, i una cosa molt important, sostenibles, que aquest servei que tu dones puntualment després el puguis mantenir amb el temps, perquè si no et poses tu mateix la soga al coll. Un dia fas un informe espectacular i l'endemà ja no pots respondre i tot allò queda amb no res. Per tant, és molt important aquesta sostenibilitat. I és molt important també aquesta xifra que sempre va sortint, d'acord? Això tots els autors, hosti, vaig justíssim, val? Estan d'acord amb que un 80% del temps s'acostuma a gastar netejant les dades. Per tant, la prioritat és que les dades entrin netejades ja. Val? El quart és que la gestió de la informació s'ha d'entendre com un servei, d'acord? Com alguna cosa que ajudi aquesta gestió. Val? I el cinquè és que aquest servei només és realment efectiu quan es governa de forma integrada la informació. Demà no m'estenguen els models, després sí que si puc allargar-me 2 o 3 minuts per explicar el cas, demà ja explicaré una mica diguem, la forma com s'estructura aquest govern de la informació. D'acord? Però, molt ràpidament, hi ha 3 passos que s'han d'aconseguir. Si cadascú gestiona la informació al seu aire, és impossible, per molt que es parli de models distribuïts, etc. i tal, és impossible que el sistema, diguem, pugui generar informació de qualitat i enriquida. Per tant, el primer és tenir el màxim de coneixement possible de a on està la informació. Per tant, nosaltres el que vam fer és això, és evidentment de les aplicacions corporatives és molt fàcil saber què hi ha, vam fer també el rastreig de tot el que hi havia a nivell d'ofimàtica, ho vam consolidar amb un sistema de govern de la dada, govern de la informació, després el nom ja l'acabarem de determinar. Val? I el següent que s'ha de fer és aconseguir accés a aquestes dades. Per què? Perquè abans ja s'ha comentat, encara existeix molt la idea d'aquell que es guarda les dades, no, que vol patrimonialitzar la informació, diu això és meu i no ho comparteixo amb l'organització perquè això és una manera de preservar el meu poder davant de l'organització. Aquesta actitud és absolutament tòxica. Per tant, és el primer que s'ha de trencar. És a dir, tenir accés a totes les dades, a tots els sistemes, incloent en el nostre cas tota l'ofimàtica. Clar, aquí entrem una mica el que comentava Lluís Esteve, el tema de formularis, etc. És a dir, si cadascú segueix treballant amb ofimàtica amb entorns tancats, és tècnicament impossible comunicar-se amb això i obtenir això. Per tant, aquí entra totes les accions de transformació. D'acord? És a dir, anar transformant els sistemes. Per poder transformar els sistemes, en poc temps i amb 0 pressupost, has d'anar a solucions molt senzilles. Val? I després és quan pots repatrimonialitzar i retornar aquesta informació als que en són els propietaris, val? Per l'ús que en facin. D'acord? Aleshores, és aquest model data mesh que demà ja explicaria. Val? Aleshores, tenia algunes més, les passaré molt ràpides, però només perquè veieu exemples de tot això com s'ha materialitzat. Val? Nosaltres hem seguit una metodologia amb 4 passos, el primer identificar, és a dir, recollir la informació i tenir capacitat de control, és a dir, si tu no coneixes i no tens registrat, no tens possibilitat de controlar, per tant, tenir capacitat de control,
Que ho hem fet? Doncs evidentment amb tot el mapeig que és habitual i consolidant-ho amb una eina pròpia, de desenvolupament propi, val? I tot això ens ha permès construir el mapa de la informació del consorci, de tots els sistemes d'informació, tots els processos, totes les sèries documentals, tots els documents, etc. Val? Que és el que nosaltres no només hem construït, sinó que mantenim dinàmicament, perquè ja us he comentat, és una organització que el seu hobby és anar canviant constantment, per tant, cada dia has d'anar mantenint una mica tot això. I tot això, evidentment, et dona molta potència quan tu has d'anar a actuar sobre un àmbit funcional d'aquella organització i tens tota la radiografia sencera d'en què estan treballant. Encara que potser és un Excel i és un formulari que s'han fet ells. Val? Aquí volia comentar una mica el tema de les dades. Això, en tot cas, demà en parlaré, per tant, no m'entretinc amb això, perquè nosaltres hem treballat amb tres nivells de reconeixement de la dada, perquè sí que hi ha una part que és important, que és la dada com a concepte. La dada que nosaltres li puguem donar significació documental, que no és la columna d'un diccionari de dades. Va bastant més enllà d'això. I aleshores nosaltres, doncs això és una mica, això és la representació del mapa de dades del consorci a nivell de domini i subdomini. Per tant, nosaltres, no sé, per exemple, d'un alumne, si volem anar a veure el DNI d'un alumne, a on el tenim, són dades identificatives, sabem a quins sistemes d'informació els tenim, incloent l'ofimàtica, sabem a quines sèries documentals ho tenim i a quins documents ens apareix. A partir d'aquí, quan nosaltres hem de fer una acció de redisseny del que sigui, tenim aquest mapa i treballem sobre aquest mapa, per tant, anem treballant sobre un model de dades homogeni. Val? La segona és transformar, el que comentava abans. En les transformacions, important, si hem de fer una aplicació que té 6-8 mesos de desenvolupament per cada tràmit, no acabarem mai. Per tant, és millor anar a mínims, automatitzar, fer a vegades un senzill formulari per estructurar l'entrada, treballar amb aquestes dades directament, donar un retorn, entrenar aquell procés perquè s'acostumi a treballar amb aquesta perspectiva de dades i el dia que tu vegis que realment allò té prou consistència per fer un desenvolupament tecnològic potent, aleshores ja ho faràs. I ja serà més fàcil aconseguir pressupost per fer-ho. Amb tot això, doncs, hem reduït molt, diguem, molt substancialment el percentatge d'ofimàtica amb el que vam començar a treballar nosaltres. D'acord? Ha quedat una part residual i que fins i tot també tenim controlada. La tercera és integrar, és el que dèiem abans, és a dir, sí que en algun moment has d'utilitzar tecnologia per consolidar tot això a nivell de, diguem, de gestió d'aquestes dades, val? I nosaltres tenim un sistema híbrid, d'acord? Un model que combina model relacional, model data lake, etc. Val? I és una cosa que no ens preocupa perquè anirà evolucionant tecnològicament. El que ens importa és controlar tots els processos d'entrada, això sí que és important per nosaltres. De fet, ara tenim 155 fonts d'informació en aquest banc de dades que s'actualitzen diàriament de forma robotitzada, i això representa que tenim ja la meitat de tots els sistemes que havíem detectat integrats en això, en aquest sistema. Què vol dir això? Que podem retornar tot això als usuaris. Per què? Perquè la part més important és aquesta. Això ha sigut la clau de l'èxit. Si no dones això, tota la resta no serveix per res. Organitzar la informació perquè no arribi a ningú i no la facin servir cap de les escales de presa de decisions no serveix per res. Per això millor que pleguem i ens anem a casa. Aleshores, què és el que realment la gent vol? Doncs que quan tingui una necessitat d'informació te la pugui demanar qualsevol unitat, qualsevol persona del consorci, de fet els hem fet una aplicació al mòbil perquè poguessin fer-ho, val? I aleshores tu analitzes aquella necessitat d'informació i li fabriques resultats. I si pots ser proactiu, evidentment, doncs si has treballat amb un procediment amb ell ja li avances. Val? Siguin aplicacions també pel mòbil, siguin quadres de comandament de gestió, estadístics, analítica predictiva, etc. Val? Tot això és com s'han anat incrementant aquestes peticions, que moltes d'elles poden ser això, doncs quadres de comandament, etc. Però el que m'interessa més és no tot això, com s'ha estructurat tecnològicament, sinó quins han estat els resultats. D'acord? Això és, per exemple, la fitxa de centre educatiu, que també s'ha fet amb una versió al mòbil. Per què? Doncs perquè quan tots aquests 150 que tenim distribuïts pel territori van a atendre qualsevol urgència, qualsevol cosa d'un centre educatiu, miren l'aplicació i saben tot el perfilat d'aquell centre educatiu.
Evidentment, això la gerent està molt contenta. Hosti, puc veure-ho tot? Sí, però no és el públic principal, és aquell que està a la porta del centre i abans d'entrar vol tenir un perfil exacte de les característiques de tot l'alumnat, d'incidències, etc. Tot això són quadres que hem fet senzillament diguem, com a retorn de dir, tu m'has donat unes dades, jo et torno aquestes dades, com te les torno així? Val? Però aquí t'he posat una part del que tu m'has donat i un, tres vegades més de dades que ja tenim que creiem que et poden ser útils. Val? Amb la qual cosa, a partir d'aquí, tu treballa i treu les teves conclusions. Val? I això algunes coses, no sé si ara segur que heu sentit que s'està parlant molt dels casos d'assetjament, etc. Estadístiques d'assetjament, quan nosaltres vam arribar a tot el consorci hi havia dos casos de maltractament registrats. Ara estem a 682, maltractament, assetjament i un altre, això per exemple, aquest, això ho tenim connectat amb Mossos i Guàrdia Urbana, perquè quan es produeix algun element en qualsevol centre educatiu, doncs ja ells també puguin actuar i puguin creuar-ho amb les seves dades, etc. Val? Això és, per exemple, el que es fa servir per la consola d'escolarització, és a dir, quan arriba tot l'alumnat, i especialment més d'un 30% d'alumnat que arriba, quan el curs ja ha començat i totes les cadires ja estan ocupades, que per tant això és una tensió constant, que el puguis repartir equitativament i no acabis posant-los sempre als mateixos centres que no vol ningú. Per tant, això és el que ens ha permès també reduir l'índex de dissimilitud, és a dir, reduir la segregació dels centres amb un percentatge que realment, encara que sembli poc, és molt important. I finalment, i això és del que estem més orgullosos, és sobretot l'alumnat amb necessitats educatives específiques, que era un dels àmbits que tenia zero automatització i zero sistematització de la informació, doncs hem passat a doblar, i actualment, el curs actual, ja hem triplicat la identificació d'alumnat amb necessitats educatives especials de tipus A, és a dir, amb alguna discapacitat, i en el cas de l'alumnat de tipus B, que són doncs, necessitats socioeconòmiques, gairebé 10 vegades més de reconeixement. O sigui, aquí estem parlant d'alumnat que després era expulsat dels centres perquè no, perquè fos, perquè se'l traien de sobre, perquè no pagava les quotes, perquè s'han de distribuir ajuts, etc. Val? Tot això s'ha passat a gairebé 26.000 alumnes als quals sí que se'ls ha pogut donar tot aquest suport. Tot això és un projecte que es diu el Pla de Xoc contra la Segregació Escolar, que no sé si n'heu sentit parlar, però ha permès reduir aquest nivell de segregació dels centres educatius, doncs, senzillament això, per nivell econòmic i per, diguem, estrat social. Val? I només una nota final. És un congrés on estem parlant molt de tecnologia i probablement la tecnologia és el que menys ens hauria de preocupar perquè ha anat evolucionant, ha anat canviant i el que és important és com s'enfoquin els projectes i l'estratègia del projecte. I en aquest cas, els equips, les persones que hi participin i la constància en aquest treball doncs són les claus de tots aquests projectes. Moltes gràcies i disculpa que m'hagi passat. Us agraeixo enormement que us hagueu cenyit el temps que us he demanat, perquè a més jo passaria una hora escoltant-vos a cada un de vosaltres, que també tindríeu una hora per parlar. Hi ha alguna pregunta a la sala? Ens han ensenyat tres models de gestió de dades, de disseny, de com organitzen les dades en les seves organitzacions. Són tres models capdavanters. Segurament molts de vosaltres, a les vostres administracions, no esteu en aquest nivell, jo tampoc hi estic. Però bueno, és un lloc on hauríem d'anar, on ens podem emmirallar i on podríem anar cap a com a objectiu. No? Hi ha algú que tingui alguna pregunta per fer-los-hi? Aprofiteu, perquè són tres persones molt brutals en aquest tema i molt, molt professionals. Va. Alguna pregunta? Bueno, doncs si ho voleu ho deixem aquí. Moltes gràcies, podem arribar tots a l'hora de dinar, no es quedarà ningú sense dinar com va passar ahir que vam anar una mica tard. O sigui que moltes gràcies a tothom per assistir.